Bon dia, família. Avui exercicis de força, d'acord? Seran 6 exercicis entre sentadilles, planxes i salts. Anem-hi, us explico els exercicis i els anem fent. Què necessitem? No gaire. El cos, un rellotge que marqui un cronòmetre de 30 segons o simplement comptant repeticions i un bric de llet. Sí, un bric de llet. Anem-hi. Primer exercici, sentadilles. 30 sentadilles, 30 segons aguantant i 30 sentadilles més, d'acord? Iniciem. Em poso de costat. Una. 30 segons per any. Molt bé, 30. 30 més. Vinga. 3. 5. 30 segons aguantant. Vint. 3 segons. Molt bé, primer exercici fet. Ara les tisores. Són salts repetitius d'anar i tornar. D'acord? 30 repeticions. Anem-hi. Molt bé. Ara, sota planxes. Com ho fem les planxes? D'acord? Comptem 30 segons. Ok? Depèn del nivell, 60. Així us ho deixo a vosaltres. Anem-hi. Molt bé. Ara, 30 segons més, d'acord? Molt bé. Ara la planxa, amunt i avall. D'acord? Comptarem 30. No, perdona, comptarem 60 repeticions. D'acord?
consisteix en posar-nos com la planxa i pujar braços. 1, 2, 4, 5, 6. Sempre apretant el core. Buscar l'equilibri. Vinga, portem 30. Sempre que veieu que és massa, feu 30, d'acord? Continuem. Ara utilitzarem el bric de llit, que jo el tinc aquí, d'acord? Si no teniu, una garrafa d'aigua o una pilota. Consisteix en posar-nos en aquesta posició, d'acord? Aguantant el core, ni massa davant ni massa darrere, agafar el bric i moure'l de cantó a cantó. Val? Farem 30 vegades. Vinga, 27, 28, 29, 30. Molt bé. I últim exercici, skipping. Farem 30 segons, ok? 10 flexions i 30 segons de skipping i s'acaba. Segons. Ara, 10 flexions. El que no pugui, que ho faci amb els genolls de terra, d'acord? Sí? Molt bé. De tot això, ho repetirem 2 vegades. Ciao, ciao.